El concert de Nadal de l'Escola de Música del Casino Menestral Figuerenc ha reunit un nombrós públic al Teatre Municipal, al Jardí. El vicealcalde Pere Caselles ha donat la benvinguda abans que per l'escenari anessin passant cantants, pianistes, guitarristes, flautistes, violinistes, saxofonistes i altres instrumentistes de diferents edats. Els alumnes, acompanyats pels seus professors, han ofert gairebé una vintena de peces musicals de diversos estils. Moltes cançons nadalenques, però també èxits pop, clàssics i de pel·lícula. Actors i actrius de T4 s'han encarregat de la presentació d'aquesta gran festa de la música, que ha començat amb la coral germanor empordanesa i l'orquestra del casino i ha finalitzat amb el grup de llenguatge i el seu desig de Nadal.